El retaule de Nostra Senyora del Roser és una obra barroca que trobem a l'interior de l'església de Sant Cebrià de Tiana. És un encàrrec de l'any 1645 realitzat per Josep Tramulles, fill de l'escultor Antoni Tramulles. La part del daurat fou duta a terme per l'Onofre Benet el 1677. L'origen d'aquesta estructura és de fusteria. Es localitza en la primitiva parròquia de Sant Cebrià, l'actual Ermita de l'Alegria. Al 1601 ja en teníem notícies d'un altar dedicat a la Mare de Déu del Roser. Aquesta peça, materialitzada entre el 1645 i 1655, és un clar exemple d'un art barroc amb fortes influències classicistes. Per un altre costat, el criteri d'unitat de la perspectiva, les columnes corínties, estriades, la frontalitat, etc., s'adhereixen a les característiques d'ordre clàssic i postrenaixentista. El material de l'obra és de fusta daurada o policromada. Compositivament i de baix a dalt es treballa amb diferents nivells, el sòcol, el bancal i els 3 pisos coronats pel cimbori. De dreta a esquerra trobem 3 cossos que organitzen el programa iconològic. El central està presidit per la Mare de Déu del Roser, no és l'original, i en l'espai superior distingim la crucifixió de Crist. En els 2 laterals hi ha escenes del Nou Testament i els 15 misteris del Roser. Simetries i centralitat tornen a mostrar clares intervencions classicistes. Durant la Guerra Civil Espanyola va ser desmuntat amb l'objectiu de ser cremat. Per sort, algunes de les parts o caselles es van poder salvar. Posteriorment es va fer una recomposició de les que s'havien malmès o perdut, els treballs dels fusters tianencs Sebastià i Josep Maria Vilaró. L'any 1986 es va fer la darrera restauració aprofitant l'efemèride del centenari de la construcció de la parròquia actual.